Aquesta setmana arriba a Olot Encara hi ha algú al bosc, un projecte de recerca periodística i creació a càrrec de Cultura i Conflicte que dona veu en diferents formats a les dones que van sobreviure a les violacions de la guerra de Bòsnia i Herzegovina a principis dels 90 i als seus fills i filles. Aquesta setmana en podem veure a Olot de tot aquest treball de Cultura i Conflicte una exposició fotogràfica, una obra de teatre i també un documental que dirigeix a la seva directora que ens acompanya avui a la finestra, la Teresa Turiera Puigbó. Teresa, benvinguda i gràcies per ser aquí gràcies. Al programa. Moltes gràcies. De fet, tot aquest treball que porteu fent des del 2018, diríem que parla i aprofundeix en un conflicte bèl·lic que és molt recent, però encara, diríem, poc conegut i poc reconegut per la mateixa societat dels països que hi van estar involucrats, no? De fet, és un episodi molt trist de la història d'Europa que passava només a 2 hores d'avió d'aquí mateix, als anys 90, quan aquí estàvem en plena eufòria dels Jocs Olímpics. Allà havien celebrat uns Jocs Olímpics uns anys abans i ningú no es pensava ni una setmana ni 5 dies abans que hi hauria una guerra realment. I encara ara en pateixen les conseqüències 25 anys després perquè no s'ha fet justícia amb les víctimes. Per què creus que s'ha silenciat d'aquesta manera i no s'ha acabat de reconèixer, de fet, des de les mateixes parts implicades, sobretot el botxí de tot això, tot el que va passar, la violència brutal que es va exercir contra tota aquella part de la població que no eren serbis? Mira, les violacions massives, que es calcula que n'hi va haver entre 25.000 i 50.000, eren una ferida molt íntima i davant de les deportacions, dels assassinats, dels camps de concentració, de les fosses comunes, dels 2 milions de desplaçats que hi va haver en aquell moment, semblava un crim menor i va quedar amagat, fins i tot a nivell de les converses diplomàtiques de pau, dels acords de Dayton, no estava a l'agenda, no estava a l'ordre del dia. I és a partir de Bòsnia, quan es va descobrir que hi havia hagut tots aquests fets, que la ONU va determinar que en les negociacions de pau de qualsevol conflicte hi hauria d'haver una visió de gènere, perquè a Bòsnia precisament ho van oblidar. També és a partir de Bòsnia quan el Tribunal Penal Internacional de la Haia decideix que la violació és un crim de guerra i no un acte col·lateral de la guerra, com havia passat amb conflictes des de sempre, no? Des de l'antiga Grècia. I per tant marca un punt d'inflexió. Per altra banda, actualment a Bòsnia i durant aquests 25 anys, governen els partits que encara manaven quan hi va haver la guerra i els discursos ultranacionalistes i xenòfobs segueixen vigents. I per tant, cap de les parts no reconeix el mal que es van fer i per tant no permeten fer cap acte de memòria històrica que permeti avançar. Vosaltres en aquest treball poseu precisament la mirada, aquesta mirada de gènere, de les dones que van patir les violacions de guerra i també els seus fills, que són ja d'una generació més, diríem, que ho han viscut d'una manera molt diferent. Per què? Mira, nosaltres parlem de supervivents de la guerra, perquè realment són unes supervivents, i víctimes de la pau, perquè durant aquests 25 anys han estat absolutament invisibilitzades, oblidades per les institucions i fins i tot en molts casos rebutjades per les pròpies famílies. I els fills, que ara ja són joves adults, és una segona generació que, com qualsevol altre jovent europeu, estan preocupats per tirar endavant, per estudiar, per treballar del que s'han format, per divertir-se, però tenen a sobre el llast de la guerra i l'estigma que han patit durant tots aquests anys. I és en el seu cas que ara estan sortint de l'armari, estan anant per tot Bòsnia dient existim, som aquí, som fruit de les violacions massives que hi va haver, i en molts casos ells són la prova d'ADN que demanen a les mares per poder justificar que hi va haver una violació i considerar-les víctimes de la guerra. El documental recull realment testimonis colpidors, tant de fills com de les mateixes mares que van patir aquestes violacions. Com és tot aquest treball per posar-s'hi en contacte i després doncs, transformar-ho en un producte audiovisual? Mira, ha sigut un treball molt lent de 3 anys.
El primer contacte el vàrem fer a través de la Fundació per la Democràcia Local, que és una associació que hi ha a Sarajevo, que és fruit de la cooperació que hi va haver als anys 90 amb l'Ajuntament de Barcelona i que treballa amb dones víctimes de la violència domèstica i víctimes de la violència que van patir durant la guerra. Nosaltres, tot i que el 90% de les víctimes van ser dones musulmanes, hem volgut buscar una dona musulmana, una dona d'origen serbi, una dona d'origen croat, perquè totes van patir violacions i, de fet, si els hi canviéssim el nom, les històries serien molt semblants. El més difícil potser ha sigut teixir la complicitat, la confiança, perquè elles s'obrissin, ens expliquessin què els hi havia passat, amb un equip que veníem de Barcelona 25 anys després, quan allà ningú no parla d'aquest tema, no? Clar, que us vau trobar allà 25 anys després. Doncs mira, sorpresa, perquè algú les anés a escoltar i a preguntar què els hi havia passat i sobretot quina era la seva lluita actual, que encara avui persegueixen els criminals de guerra perquè són crims que no han prescrit i intenten portar-los davant la justícia, no? Però ha sigut un procés molt lent d'anar teixint complicitats, d'escoltar-les fins allà on elles volien parlar i d'implicar-les molt en el projecte, també. Precisament treure de l'oblit tot el que van viure no només aquestes dones, sinó tot el conflicte de la guerra de Bòsnia i Herzegovina, és una mica l'objectiu de tot aquest treball de cara a tota la gent que aquests dies l'està veient, no? Sobretot la població jove. Sí, ens hem trobat amb molta gent jove que ha vist el documental o que ve a veure l'obra de teatre i ens diu, a mi això per què no m'ho han explicat, no? Si fa tan poc temps que va passar i era aquí mateix al cor d'Europa. I pensem que és aplicable a qualsevol dels conflictes que hi ha ara mateix o amb altres notícies, per exemple, les morts que hi ha al Mediterrani o el fet, per exemple, sabem el nombre de morts o el nombre de persones que arriben amb les pateres, però no sabem que la gran majoria de dones que arriben violades perquè han estat violades en el seu camí cap a Europa, no? I per tant, pensem que també des de les arts escèniques i audiovisuals és una bona manera de traslladar aquests temes que ens afecten a tots com a societat, especialment a la gent jove, no? Molt bé, Teresa, el documental es podrà veure a Olot aquest divendres en el marc del Cineclub i l'endemà, el dissabte, al Teatre Principal en podrem veure la versió teatral d'Encara hi ha algú al bosc. He de mirar la càmera? Em dic Nevenka. Voleu escoltar la meva història? És clar, per això he vingut. Ah! Com s'escriu una carta a una mare que no coneixes? Aquesta. Aquesta és la nostra història. En aquest informe està escrit tot el que ens van fer. Què té a veure això? Jo no hi era allà. Camps de presoners? No, no era jo. Van confondre amb un altre, no era jo. Ja sé que us vaig dir que parlaria, però avui no puc. No, no puc. Us proposo un joc. Jo us ensenyo uns dibuixos que van demanar uns nens per allò de dibuixa la teva família i vosaltres endevineu la raó per la qual el pare no hi és, no n'hi ha, no apareix. És la primera vegada que sento una cosa així dels serbis i estic segur que aquestes ordres no van ser donades pels militars serbis. Quan ens van deixar anar, ens van tornar a insultar. Maleïda mare de Txètnik! Sí, esclar, encara tinc por. La por encara no ha sortit del meu cos. És així. Sento com si... Sento que encara hi ha algú al bosc. Ara n'hem vist un tastet, Teresa, però com es trasllada tot aquest treball d'investigació i aquests testimonis reals a un escenari? Mira, doncs s'ha fet de manera molt fidel. L'Anna Maria Ricard, que és la dramaturga, que ha passat tot el testimoni d'aquestes dones de les gravacions a l'escena del teatre, ha volgut que fossin les paraules d'aquestes dones al 100%, amb els seus dubtes, les seves contradiccions, els seus silencis. I també juga amb que els actors parlen d'ells el 92, una mica per interpel·lar el públic, no? Què fèiem nosaltres el 92 mentre estava això passant tot això a Bòsnia. Per tant, puc dir que el 100% del que es diu sobre l'escenari
va passar de veritat i ens ho han explicat aquestes dones amb la seva pròpia veu. Es podrà veure aquest dissabte al Teatre Principal d'Olot a les 7 de la tarda. Qui s'apropi també a la plaça 1 d'Octubre i la Carbonera podrà veure en l'exposició què hi aporta tot aquest treball les imatges fotogràfiques. Mira, l'exposició parla també dels mateixos personatges del documental i de l'obra de teatre, amb la seva pròpia veu, amb les frases literals del que ells ens han explicat. Es pot conèixer més el seu entorn del dia a dia i també posa en context què va passar a la guerra de Bòsnia i, sobretot, com s'ha tractat a través del temps la violació com a arma de guerra. Important dir que en tot aquest objectiu de fer-ne difusió i treure de l'oblit tot aquest episodi, també podran parlar-ne amb tu mateixa com a autora del documental després de la projecció aquest divendres. Efectivament, allà estarem. Molt bé, Teresa. Doncs tots aquests elements del projecte Cultura i Conflicte, l'obra de teatre, ja heu vist, el documental aquest divendres i també l'exposició que fa parada a Olot, un gran document per conèixer aquest episodi de la història d'Europa. Teresa Turiera Puigbó, gràcies per passar avui per la finestra i explicar-nos en una pinzellada. Esperem que el públic garrotxí no s'ho perdi. Esperem que sí. Moltes gràcies. Tanquem la finestra d'avui i tornem demà divendres per acompanyar-vos. Gràcies per la confiança un dia més. Adéu.